Festa grossa la que es viurà aquest diumenge al Municipal. L'afició retrà homenatge a l'equip després d'aconseguir l'ascens a la tercera divisió. Malgrat tot, el Benavent no pot sortir al camp relaxat. Una victòria suposaria aconseguir el títol de campió. Per aquest motiu, Ravnich està convençut que els seus homes buscaran sumar l'última victòria de la temporada. Bueno, el aliciente lo tienen siempre porque hay un partido de fútbol y va a venir gente, va a hacer una fiesta y nosotros lo que tenemos que tomar en serio el partido y lo vamos a hacer. A lo largo de la semana estamos entrenando bien, estamos metidos para poder ganar. La motivación a lo mejor no es la misma, pero que no cabe duda que Benavent saldrá, digamos, al 100% para intentar ganar el partido. L'Olesa serà un rival complicat, ja que encara té opcions de pujar de categoria. El partit es disputarà diumenge a partir de les 12 del migdia al Municipal de Benavent.